Avui amb el de la comarca parlarem de tapar els forats que se'ns fan a les caixes. Perquè són caixes velles, han comprat caixes de segona mà i tenen algun forat. Com ho poden fer i de quines maneres. Avui explicarem com ho fem nosaltres. Així que, cap dins intro i cap a treballar. Benvinguts a Mel de la Comarca, canal dedicat a l'apicultura i en un futur podré amb altres coses. Si us agraden els vídeos, feu like i, si podeu, inscriu-vos al canal. Vinga, nois, a un altre vídeo. Material que hem utilitzat: cola blanca, serrín, espàtula i un envàs per fer la mescla. Aquí tenim l'àfina que arreglarem, que té un forat aquí, i ara, que som a l'hivern, que tenim temps per arreglar-la, ho farem. En cas d'emergència, sempre es podem fer amb cinta americana, o si no en portem al moment, podem agafar uns matolls d'herba i tapar-ho pel tema del transport. Han provat altres elements, com espuma de polipropilè, i a la llarga ens fan el forat i ho tornen a fer el forat. Així que nosaltres, la nostra opció és serrín amb cola de fuster, farem la mescla amb un envàs perdut i ho taparem. Llançarem la pota per poder treballar correctament. Ara fem la mescla i ho ficarem. Aquí tindríem la part interior de la caixa tal com ha quedat. Ja ho tindríem quasi fet. Com que ens sobra una mica de material, podríem aprofitar per repassar les juntes que tenim amples i aquesta part d'aquí que està afectada per les humitats, així que també ho podríem fer ja que ens sobra material. Una vegada acabat, ja podem tornar a ficar la pota que ja havia ficada. En aquest cas, ens ajudarà a que no la perdem perquè també quedarà pegada. Així que aquesta és la nostra forma de tapar els forats en temps que puguem fer-ho. Si la cola també la fem servir quan en alguna caixa tenim algun nus de la fusta que es mogui i fiquem una mica de cola que quedi pegada i no faci un futur forat. Així que això seria tot i a per un altre vídeo.